Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. Plou i ell desplega l'equipatge. I entre antics vestits de clown treu un barret vell. No, que avui no s'omple de diners. Que avui s'omple d'aigua. Estem a Rijeka Centre. Un país? De Croàcia. Acabem d'arribar, no? Acabem d'arribar. Són les 10:15 de la nit. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they'd just fall off. But I still wake up, I still see a ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. Tenim 7 cunes, sí, un euro més o menys. Bastant dur, però estarà boníssim. Tenim molta gana. I per què tenim, Laura? Pues mira, tenim embotit, formatge, amb de bes al de bes. Fue. Amb de bes al de bes. El poder mental del cap. Amb de bes al de bes. I found a martyr in my bed tonight. Stops my bones from wandering. Why? Què els hem de dir als pares? Això són racions. Uri? Què has de dir als pares? Això és una ració, joder. Sí, sí, així sí. Que n'aprenguin! Que n'aprenguin! Que no està molt tan mal. Then I look into my nephew's eyes. Man, you wouldn't believe the most amazing things that can come from some terrible lies. Oh,
Ara! Xico, t'hauries de preocupar el que dona de si la teva vestimenta. Que vagi bé! Passeu-vos-ho bé! Estem a sobre de la muralla del castell de Sant Pietro. Camí del càmping de Verona. Ah, això promet. Estos son los que quedamos, los elegidos. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you. Sopar a Verona. I demà a Gènova. Demà cap a Gènova. Correcte. Doncs bueno, i després entrem a la França. Vale, ruta. A vive la France. Upside to a downward spiral, my love for you went viral, and I loved you every mile you drove away. But now here you are again, so let's skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to, and I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for Saluti. Entrepà de... Ara va. De què, Marc? Explica'ns-ho. Una miqueta de bri. Són dos bonxes de pava? Dos. Sí. Poulet. Filet de poulet i paté de foie. Espectacular. Sisplau! On the other side of a street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause oh, I swear to you, I'll be there for you. L'última cuneta! Amb el càmping quasi tot. Espera, que m'apropo! Avui estem a tope. Avui què hem fet? Hem anat amb bici per la prova. Una excursió en bici de 6 hores, mare meva. Estem patats de la bici. Des de les 8 del matí per davant. Classificats per ser final de patinatge artístic. No tot era físic ni mental, també era sentimental. Tu i jo festejàvem i representàvem Espanya a l'Olimpiada d'hivern del Canadà. Abans de sortir tu vares dir te casaries amb jo i vaig contestar avui. Tornem cap a Barcelona. Correcte. Dos setmanes d'intenses vacances. Estupend. És un fet, no, Mariona? És un fet, estem tornant. Estem tornant, no hi ha buixó, és un fet. De moment no hi ha buixó. Parada excepte per menjar un picolini, panini. O un platillo d'ostres. Amb platillo d'ostres d'acompanyant.
I parem per ja tornar a la Barcelona. Ué, aviam si... Quina paneta, no, nenes? Sí! Sí.